Va, aviam, canta, Billy Willis. Billy Willis, que t'agrada o què? Ha fet moltes grans pel·lícules. Home, és boníssim, no? Sí? Aquestes... És que vaig tornar a veure aquest estil... La jungla de cristal. La primera, i vaig fer la cançó a través d'això. I una cosa, la jungla de cristal, per què es diu la jungla de cristal? Si en anglès no té res a veure, no? Die Hard. Què vol dir Die Hard? Muere duro, no sé, aquí el traductor ens ho dirà. Die Hard vol dir muere duro? Sí, només plantejam... És una mica Michael Jackson, no? Muere duro. Jungla de cristal és perquè està allà el tio descalç amb tots els vidres i jo tal. crec que és com a saco, que vol dir com... A saco Paco. A saco Paco. A saco Paco. A saco Paco que ha sigut un millor títol que la jungla de cristal. Hòstia, ja sé molt bo. Hauria sigut maco. A saco Paco 3. Vinga, va. O inclús posar els pecos per allà i posar a saco pecos. Vale, aquí també haureu de fer coses al final, us estic fent treballar molt. Aquest Nadal vaig tornar a veure Jungla de Cristal. Que bé que aguanta el pas del temps. Els russos segueixen sent els dolents. Una mica de crítica social. On vas descalç? No veus que aquí s'està muntant gran percal? I jo patint des del sofà. L'adrenalina que li falta a la vida. I Bruce, quina calma, quina calma. Mentre mates delinqüents i dius frases eloqüents perquè oblidem per uns moments que estàs matant 10.000 persones i que ens anem acostumant que no es pot ser lliure sense una arma a la mà. Sempre acostumat a salvar el nostre futur, però sembla que ara t'ha tocat a tu. A casa ja no ets el protegido. Saluda el nen del sexto sentido, que està mort i tal. Quina calma, quina calma. Mentre mates delinqüents i dius frases eloqüents perquè oblidem per uns moments que estàs matant 10.000 persones i que ens anem acostumats que per ser lliures hem de matar. I al final, a poc ens anem quedant orfes sense esperança i un lloc on aferrar-nos. Només ens queda el hardcore.